Hermenegil Anglada Camarasa, nascut a Barcelona l'any 1871 i mort a Pollença l'any 1959. Gitana amb clavell, entre el 1914 i el 1936, oli sobre tela, 80 per 57 centímetres. Aquest quadre va ser pintat per Hermenegil Anglada Camarasa entre els anys 1914 i 1936. És una pintura a l'oli sobre tela que es troba a la col·lecció d'art Banc Sabadell. Què veiem al quadre? La dona. Al centre apareix una dona jove de cabells foscos amb una mirada molt profunda. El clavell. Amb la mà esquerra sosté un clavell de color rosa clar que té la tija llarga. La roba. Porta un mantó de Manila decorat amb flors de colors vius, com el groc, el vermell, el blau i el verd. La cistella. Del seu braç penja una cistella de vimet plena de pomes i raïm de colors brillants. L'infant. Es veu la figura d'un nen o nena una mica borrosa i fosca a la part esquerra, subjectada per la dona. L'estil i els colors. L'artista utilitza colors molt intensos que destaquen sobre un fons de color blau turquesa fosc. La llum no és una llum natural, com la del sol, sinó una llum artificial, com si fos elèctrica. Sembla que la llum surti dels mateixos objectes, com si fossin joies o un mosaic. La pinzellada. Anglada Camarasa defineix les formes a través del color i no tant del dibuix o les línies. Això crea un contrast entre els tons freds del fons i els tons càlids de la fruita i la roba. L'artista Anglada Camarasa. Aquesta obra pertany a la primera etapa mallorquina del pintor. Després de viure a París i viatjar a València, es va interessar molt pel folklore espanyol. Decoració. Per a ell, la roba i les flors no són només objectes, sinó una excusa per omplir el quadre de colors i decoracions espectaculars. Fama internacional. Pel seu estil tan ornamental, se'l compara sovint amb el famós pintor Gustav Klimt. Anglada Camarasa va ser el pintor català amb més èxit a tot el món en la seva època.